40 y algo en l'Empelt de Muro. Tenim Agres i Dolces, millor podcast. Ja no esteu? El joc se diu Ademus o Nàrnia. Vale? Merillet, tu és tu. Cases Altes. No ho sé. Bueno, vaig a tirar per Nàrnia. Nàrnia. Error! No! Merillet ja ha perdut. Soc una inculta, xiques. Passa el micro, va. Arroyo Cerezo. Jo crec que és Ademus. Quantes jugaries? Una birra, Una birra només? 2 birres, Se fent el joc de Raül. Un braç, un dit, una ungla. una ungla. Una ungla. Pues tens una ungla més! Atenció! La pregunta es el mojón. ¿Es una localidad real d'Ademus o una ubicació de Nàrnia? Vaig a dir Ademus. ¡Correcte! Río congelado. Nàrnia. ¡Correcte! Mar, aleshores, cagar en el festival, va, en 2 paraules. Experiència, del 1 al 10. Experiencia, menos mal que fa fred en el festival. Sí. Fes una Voy reseña. así suare, pegaré una Así suara. ¿Pero eres de Policlín o de Abre? de abre. De Garrofera. Sí. Sí, ¡Ya están ¿verdad? así! ¡Svetlana! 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 Hola, com esteu? Una mica desorientades, vale? Perquè acabem de sortir una furgoneta i ens han deixat aquí, com És dos pollos. un segret valencià. No? Segres Una valencià. mica sí. Però és la millor rebuda que ens han fet mai, Què us pareix? Brutal. Mira. Brutal. Així tenim a Júlia i a Roc d'Esvetlana i els farem una entrevisteta. Sí, a Molins estan sent les càmeres. És que som autogestionats i ja sabeu què implica això. Ah, no, però Molt molt bé. Mira aquí les Implica camaretes. que a vegades no es Correr grava. molt, Implica botonets. que a vegades es grava regular. Bueno, però Sí. nosaltres sabem perfectament de què va això, així que Sí, no? perfecte, Sí. cap problema. Però quantes n'hi ha? 1, 2, 3, tot això. 1, 2, 3, 4, 5... Dios, que no havia vist aquesta. Els comencem. Xus Melus, què, José? Posa la música o no fa falta? Esperem. Sí, posa. Ale. ¡Chus Valleros 44! Què passa, Svetlana? Com esteu? Bueno, molt contentes, d'estar aquí amb vosaltres. Clar, acabo d'arribar, Però, literalment, ens han deixat aquí la furgo, venim suant, i aquí... Tenim l'arròs al forn aquí, també, a punt de sortir, mare Ja, meva. dina bé, no? On heu dinat? Dinant bé. Com es deia? A l'Alfàbega. A un polígon industrial. polígon. A un polígon. Jo Crec que es diu esperava que polígon digues, al oh, poble. brutal, tal, restaurant... Al poble ja li hem posat polígon, perquè és Sí. tot el que n'hi ha. Passat València. Era Alfàbega. I què heu dinat? Arròs al forn. Arròs al forn. Arròs al forn I i senyoret. senyoret. Arròs de senyoret i mira. arròs al forn. Sí. Molt bé. Ahí Però mezclat. cada un arròs. Bueno, hem O menjat... sigui, tot aquí abans l'hem partit. Ah, hem fet bueno. Que guapo. mig i mig. Això és delicte aquí, partir els arrossos. Ah, sí? Sí, no podeu. Però és que Ara ho hem de tallar. No passa res, això ho tallem, això ho tallem. Ah, però és de guiris, No, això. però perquè està penat. Bueno, o és no? un delicte civil, crec que no es va per lo penal, L'Estatut però... valencià heu apenat. Sí. Doncs Aneu mira, en una compte, altra cagada. Pues talleu. Sí, ho tallem, ho No, tallem. no se talla res. Bueno, benvingudes. Havíeu vingut mai a Muro? No. Mai de la vida. Però el I meu penseu avi tornar? és de Ah. Cocentaina, aleshores Ah, jo sí? estic com per aquí a prop, bastant. Molt ahí. Visca Cocentaina, home! Hi ha algú a Cocentaina! Cocentaina? Visca! Té mal nom, el teu avi? Mal nom. Sí. És que està mort, jo no el vaig conèixer. Clar. Però no però saps- si era els no sé què, la família, no saps, no? Blasco. Blasco, La família Blasco de Cocentaina. Home, algun mal nom era deu tenir. anarquista, aquestes coses. Hòstia. no Que ho sé. guapo. Sí. I va Bueno. fugir a Barcelona o què? Va fugir a Barcelona, correcte. Amb tots els anarquistes que estaven allà a Barcelona? Sí. Era bon lloc, no?, per als anarquistes. Suposo, sí. A principi de... Però aquest estava casat amb la teua iaia que dius... A la teua àvia, si diem iaia, que dius que era com cabaretera o que feia... Correcte, molt bé. Com ho saps, això? La seva iaia. M'heu estudiat, Jo no me'n recordo. Era de Sant Jordi, un poble de Castelló. I actuava, però amateur. Rotllo amateur, bueno, també havia fet alguna òpera i tal. Que guapo. Aquí?
No, O sigui- a Barcelona. O sigui, van anar a viure a Barcelona. Ma àvia va néixer a Barcelona. Però quan els has estalquejat? Ja, o sigui, és Per com... saber de què es dedicava la seva iaia. Però no me'n recordava. Vosaltres sabeu que jo he dormit en el llit dels pares de Júlia? Què? És molt fort. En sèrio? I tant. O Jo sigui, no ho sabia, això. podria ser ta mare. No. Sí, Ah, sí, Bueno, jo sí. no sé quanta Jo la edat vos teua sí, porteu. tu la meua no. geogràficament sí. Però és veritat. A veure, expliqueu, sisplau, que jo no sé això, És una aquesta història història. una mica secreta, després l'explicarem. Després la contem, O no? va, però No, fem... conteu-la ja. home, Va, però ara mateix, Però sisplau. clar, que després Un quan? funk. El podcast és això, ja És que està, el és titular contar té aquesta història. Sí. El titular té més gràcia que la història. Ho deixem per al final, per a Vale, fer em un poc sembla de bé misteri. si es queda ahí. Sabeu que nosaltres dos, Raül i jo, som violinistes també? Ai, sí, això ho he Sabeu llegit, que tocàveu el d'aquí violí. De 5, 4 som violinistes. Què us perquè pareix? més clous. I la gent Bueno. aplaude. Haver-te arruïnat tota la teua infància, com vosaltres, haver-ho fet, El que haver-ho millor fet. toques collons així eres tu, però el violí justament no és la teva... He vist a Aina tocar el violí, Raúl, Ai, sí, eh? en gravació de Punts de Llengua. Ai, jo el vaig tocar en la Però ràdio, tu no encara estaries, no. a lo millor. A tu encara no Un t'he dia el vaig vist. tocar en la ràdio, en Pròxima Parada. I vosaltres dos el toqueu? El tocàvem. Sí, ja fa temps... Ja Però fa temps vosaltres que no. encara estudieu violí o ja no? No, Jo vaig fer el conservatori, igual, sí, potser igual el que tu. grau mitjà fins ja al grau mitjà. als 18 anys, ja quan era com preparar-se la prova al superior. Això ja no. Estava currant tot l'estiu, no me la vaig preparar i ja se va acabar. Pues ens hem de tocar un cànon de Pachelbel algun dia, no? Algo així, no? això Sí, sí. Amb 4 està molt bé, així fem Home, si és tot Ho per he el- de fer el cello, pot ser, però... Bueno, Jo faig el cello, si voleu. La de Forrest Gump, no? La típica de les bodes. també. El que vulguis. Intentes com estar dins del rotllo i clarament no, eh? Però és que Sí, està molt lluny la gent. el Forest de Pachelbel, el Forest, el sí, Forest. sí, sí. Pues sí. No, Però però sí que estan sí. molt atentes, totes, sí. Algú més toca el violí? Ah, Mira, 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 molt bé. Tu vas... Ja teniu quinteto. ningú Molt està bé. molt orgullós, no? De... Ole, ole. Pues sí. Com que A no veure, passa, sí, sí. Sí, vosaltres sí, també, home. tots els violinistes que esteu així, jo almenys tota la vida he pensat que m'hauria agradat molt més que m'apuntaren a piano o a cantar o a bateria, perquè el violí és com molta O a tècnica. hípica. No, hípica no me serviria de molt, però és que és com molta tècnica i és molta melodia, però realment no aprens com per a compondre, per a després fer música d'una manera menys de clàssica, no ajuda molt el violí, però No. en canvi molts són violinistes, perquè inclús la xica que va tocar ahir, Marina, sí, que la vam Marina Marinetti entrevistar. Confetti també és violinista, és a dir que jo pensava que era una merda que m'hagueren escollit el violí, però ara, no sé, Ara potser serveix sí que per estar en el ensenya- grupet dels guais de la taula. Ah, totalment. Exacte. I no Total. com José. És una Esteu mica... orgullosos del violí o O heu sigui, preferit un altre? Sí, però és una mica tiquismiquis, no? El violí és com... Nyi, toco el violí, Sí. nyi, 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 no? Sí, és de xica repel·lent. Sí, no? Com és molt de repel·lent. Sí. Però és que jo és el que sóc, llavors. Estic bueno, mira, Ja. sóc així. Pues guai, No, només em queda acceptar-ho, saps? Però seria pitjor el cello, no? No. La No. flauta travessera jo crec que guanya el violí una mica. De Sí. repel·lència? La flauta travessera és de repel·lent, no l'ho Però Sí. encara pots tocar en una banda... Bueno, el violí té l'orquestra, no? Però... Clar, sí. Crec que l'orquestra és més avorrida. sempre, Però mola no? molt el violí, també. Quan et poses tot intens allà, no sé... Jo Com? Molt de vibrato, molt de vibrato. Sí. Quin violí tenies tu? A mi em molava molt tocar el violí. La Júlia m'atraïa i se'n va anar a Sí, la, jo va a arribar la un moment que trompa. vaig dir, vull trucar a la trompa, el trombó... I compartiu faristol? Mai hem Mai. compartit, crec, perquè jo crec que ja la directora sabia que seria un fracàs si compartíem faristol a l'orquestra. Perquè tocàveu Bueno, la junts? foto que... La En foto, orquestra. la típica No, perdona, foto, estem sí, compartint sí, sí, faristol. sí, és veritat, sí que hem Quan érem compartit, molt sí. petits, compartíem faristol. Clar. Després ens passeu la foto i tu la poses. Bueno, us la vaig ensenyar, després la Tot poseu, sí. violinista, sí. I no l'heu clavat mai, perdona. Mai l'heu clavat en Svetlana, en l'Eurodance que feu, no? Sí, vam començar, de fet, tocant el violí en directe. És bona, jo vaig començar al Palmer també tocant el violí En en directe sèrio? i després vaig dir, això és una moguda, dur-lo darrere, afinar-lo. Literalment. Total. I portar-lo, tal, Bé, mira. la banda... Oh, quin fotón! Que Ai, guapo. mira, són Després el ells en posarem. 3 anys, bàsicament. Després el posarem. Tocant un violí que és el Ai, triple però- de Case. Sí, ensenya'm. Però És no sé si a vosaltres vos ha passat com a mi, que he tingut com una primera vida musical de música clàssica super encotillada, super estricta, molt castigadora, i després han hagut de passar 10 o 15 anys oblidar tota la música i tornar a fer música però des del punk, des de desafinar, des del petardeo, tot això. Jo sí que he fet aquest camí un poc.
bastant també Sí. nosaltres. Sí, de venir, no? Nosaltres realment hem estudiat violí clàssic i l'orquestra era completament clàssica. Bueno, dic això, i Roc és protagonista de musicals, o sigui que diria que una miqueta de tècnica ho he vist, tindré, que, No, que eres però- Aladín o algo així. Era Aladín, sí. no? I el dia de la Que marmota. calla, tio. Sí, també el dia. Però et pintaves la cara? Totalment, si feia blackface Feies sortia. blackface? No, home, no. No, però estava ja bastant al límit, a mi tampoc m'agrada gaire dir-ho, perquè clar, Claro. Aràbia tu vas i clar, ara el... Jo he vist això i m'he agarrat d'una manera, dic, vaig a preguntar-li per és una Aladín. mica... Vaig a No, veure. vaig tenir com també el meu dilema, però, bueno, mira, això és un altre tema, si voleu en podem parlar, però sí que és veritat que el que deies jo ho he notat molt com a través del teatre musical, no? Com d'estudiar molt la carrera d'actor, de teatre, d'aprendre molt a afinar, de cantar d'una manera molt concreta i tal, i crec que Svetlana a mi m'ha donat justament tot això, estripar tot i trobar l'autenticitat a través de no voler ser perfecte, no? I llavors és quan ets perfecte, de veritat, quan et Clar, permets perquè si fallar. parlem del que parleu vosaltres, de que altres persones, altres tipus de persona ocupen els espais, no? Si els escenaris, i al final la perfecció és qui ocupa l'escenari també d'alguna manera, no sé, el missatge és de no, has de rebentar-te a tècnica per a pujar a un escenari, si no, no eres suficient. Total. Bueno, jo crec que és com mantenir una mica, no? Perquè, a veure, tècnica n'has de tenir segur, també. Vull dir que també per fer Svetlana, tots dos, doncs, jo què sé, jo abans de fer un concert intento escalfar la veu, perquè si n'he de fer 2 seguits o 3, doncs és millor tenir tècnica i cuidar-te, no? Sí. Però alhora també està molt bé trobar aquesta llibertat, i jo crec que és el que ens ha permès Svetlana, no? De tenir-nos un a l'altre, pujar a un escenari i dir, hòstia, doncs no ens en recordem de quina és la següent cançó, no ens en recordem de la lletra, o ara de cop ens dona per explicar una anècdota que és ridícula tal, i pues, potser fotem cringe o potser és tal, però jo crec que al final transmetem molt més una autenticitat o la nostra manera de ser més genuïna, i això jo crec que també és el que enganxa. Jo també ho crec, que mirar un escenari totalment coreografiat és mirar una cosa mig morta, no? Una mica, i mirar coses accidentals que van passant. Total. Per a mi té molta gràcia, no ho sé. També sona excusa, No ho sé. Total. Sí. Per això jo crec que s'ha de trobar com... És la fina línia, si no? Si tinguéreu molt bona tècnica, no faríeu això. No, Total. seria avorrit, no? No, però, per exemple, en la comèdia, una cosa que es diu és que el text jo faig stand-up i el text serveix per a quan no està succeint res més important en la sala. Clar. Vull dir que sempre Clar. has d'aprofitar una miqueta el que està passant en aquest moment i que pues, no pots... has d'evidenciar-ho, no? Que difícil fer stand-up, no? No. Però i quan no... Fa ell, no. I quan no estàs inspirat, què fa? Perquè... Però no està inspirat, o sigui, jo sempre faig el mateix. Jo tinc un text que vaig evolucionant i vaig canviant, però el text és el que és. I aleshores està inspirat o no, no depèn tant. Ja, però que hi ha dies que et deus sentir sembrat amb això, no? Amb la improvisació. Però el mateix que amb la música, no? Bueno, però clar, la I música un al dia final no sí que és una estàs- partitura més heavy, No, saps? però el stand-up també és una partitura. Ja, també és partitura, Sí. ja. Però Sí. no, ho trobo molt difícil, la veritat, molt guai. O sigui, per escriure comèdia, potser sí que n'hi ha dies que... Però també n'hi ha molta tècnica, aleshores tampoc cal estar especialment inspirat. Però Jo, sí. per exemple, per a mi escriure un acudit és com contraintuitiu, no? Ells viuen, ells se guanyen la vida escrivint acudits perquè són guionistes, i per a mi quan escrius un acudit ja no pot ser un acudit, no? Perquè ja està No, al mort. contrari. Està mort si l'escrius. Ha d'eixir en el moment, no? No ho sé, és per a mi, no? Per què, com ho justificaries, Molins? No, tu quan l'escrius, entenc que en la música n'hi ha algo paregut, i dius, en això funciona. Saps? Total. I el tanques, i el deixes i dius, vale, esta línia funciona. Que moltes vegades ens passa que el guió el tanques per el matí, el fas i dius, esta línia funciona, i va passar tots els filtros. Si te toca llegir-la tu, segurament digues uno distint per la nit, perquè per la nit Sí, se t'haurà no? corregut uno Clar. millor. Segur. Però dius, este acudit és bo i passarà tots els filtres i jo arribe a plató... I ja faig el que vull. Quasi I mai ja- passa i tots ja els va ser filtres, que- Quasi mai passa tots els filtres. I crec que ho saps. Però això és molt maco, Em passa molt en teatre també amb els gags, no? Que funcionen, i fa com gràcia perquè som una mica com tontos els humans, no? Bueno, tontos i guais a la vegada, perquè estàs fent teatre i veus que la frase tal de l'obra, cada vegada, cada funció que es diu, la gent ja, o sigui, és com... Clar, és un xiste, és sí, un acudit. Sí, però és mecànic, o sigui, és que funciona, Sí, i és sí. molt xulo com veure aquesta estructura, sí. Sí, perquè cada dia te canvia. Si estàs Clar. en una gran ciutat, que saps que el públic te canvia Radicalment cada dia, diferent, sí, cada sí, uno sí. Un pare i una mare, i se funciona igual. Sí. Pues ja la bona. I en la música, pues lo mateix. També. Sí, també ens passa als concerts. Claro. Hi ha un moment d'una cançó que
Anem on anem. Oh, sí. Tot el públic comença a ballar de la mateixa manera. Claro. Ai, sí. Avui ho provarem, Sí? Quina és? O sigui, tenim diverses cançons. No m'avises. Vale. Tenim un bloc que fem com repertori d'orquestra, d'aquestes de festes majors de poble, tota la vida i tal. Per I això com... el vestit de lluentons que porteu Exacte, ara. sí. I cada tipus hi ha una cançó que la gent es posa a fer voltes sobre elles mateixes. Si Hi ha una... ens dona l'esquena, no? Es fica amb corritos amb les seves amigues i comença a ballar. I després hi ha una altra que tots comencen a votar. Clar, al ritme del bombo. Però és el mateix, Però sí, o a tot Muro, arreu. o a Barcelona, o Però a sense Galícia. donar vosaltres la instrucció. No. Sense que hi hagi un vídeo a TikTok. Ja sé que no sou molt de TikTok, vosaltres. No, ens has pillat, No confades que sí que són de TikTok. Totalment. Molt bé. És que no, Màster, no, el cap de setmana passat vam tocar en Fades, fa 2 caps de setmana. Ahí està Míriam, parla per fa. També és de... Ah, l'has apagat. Enxúfalo. Ella també Està és de... enxufat? Ara. Sí, ara sí. Sí. Ah, gràcies, Míriam. Sort que l'has enxufat. Tu també. Gravant TikToks, estaven gravant TikToks al camerino. I... No, Míriam? Sí. Sí. I aleshores ballen perquè sí, per com en una psicologia col·lectiva que fa que eixa música fa això. Que fort, no? Sí, fa molt riure, I després arribem a l'habitació d'hotel o tornem i tal, i la Júlia ens pixem de riure com... Hòstia, avui ha tornat a passar, saps? Però Igual és ja és que és una fort. broma interna que com no teniu TikTok, Sí. igual en TikTok la gent està quedant per fer... Pues ojo, podria ser, també. Sí. Potser la gent s'organitza moltíssim per als vostres concerts i Per fer-nos la olla. Potser és una gran broma que... Podria ser. Jo? A que facin i se ball. Pot ser. Bueno, nosaltres hem intentat fer balls i que la gent s'aprenga el ball i no funciona. Mai funciona, no? No funciona. És que teniu un altre estil. Bueno, però hi ha una cançó que podria perfectament... Molt tiktokera. I no... Sí, quina? I la gent... No la de la Bunker conec. Barraqueta. Búnquer Barraqueta. Ah, sí, Bunker Barraqueta. Bueno, Vos heu Us sabeu la d'aprendre coreografia? Búnquer Barraqueta, per favor. pues mira, la balleu avui, Però és que pitjor. Sí, no? Ja. O sigui, si tu vols fer que la gent et segueixi el corrent i ho intentes i poses esforç, no. Ha de No sorgir. funciona, ha de sortir. Nosaltres és que ens veiem molt boomers intentant fer això del TikTok. Llavors ens fa molt Ja. cringe. No, Quin any però... sou? Del 97. a veure, cabró. Tia, o sigui, quan veus en plan gent del 2003, o sigui, és que estem a la frontera... De la Gen Z, clar, Sí, esteu ahí, nosaltres no? som generació Z, però crec que és l'any que canvia, just. Llavors som els viejos de la Gen Z, saps? Ja. I els de la generació Z més peques No noten encaixeu a cap noten lloc. molt que nosaltres no acabem de pillar. Bueno, a veure, a mi m'agrada molt la vostra frase d'acabar amb els Josep Maries. Nosaltres així al País Valencià crec que també tenim Josep Maries, no? Tenim Josep Maries al País Valencià? Tenim la Veros. Però dins de compromís diria que també tenim Josep Maries, A veure, no siguem Sí. tan idealistes que en el valencianisme no són només els blaveros, també els blaveros. Per a la gent que no estem tan familiaritzats, són com... Què són els Josep Maries? Som profes de valencià, però no. Alguns profes de Valencià No, som poden ser... Josep Maries. Alguns profes de Valencià poden ser Josep Maries. Aina, Poden eres ser, Josep no? Maria. Què? Eres Josep Maria tu. Jo intento no ser-ho, però segur que dins de mi Però tinc un, expliquem un xicotet Josep Maria a vegades. Què? Com ho Expliquem definiríeu? què és. Què és un Josep Maria? A nosaltres ens agrada definir-ho com una persona amb plena d'esmegma a la seva polla. Aina, Es passa el Aina. dia mirant Encaixa. el Twitter, no? I insultant els comentaris de les notícies de 3CAT. Encabronant-se, no? Hòstia, sí, és que... Seguidors de la puta Sílvia Oriols. Clar. Si vols saber què és un Josep Maria, literalment agafa el Twitter, posa qualsevol notícia de 3CAT i les respostes, als comentaris, tot allò són Josep Maria. Val. Literalment. Els que corregeixen faltes d'ortografia a la gent? Bueno, i això A encara. les vostres lletres Això no vos diuen encara. que no sabeu escriure en català? Sí, ens ho van dir algun cop, no? Però crec que ja ho han deixat de dir. Sí. Vos han donat per perduts. Per perdudes. Un cas perdut. Sí. No, però no, bàsicament és això, no? Gent tendeixen a ser molt machis, però bueno, no, també hi ha de tot, I, bueno, que sempre nosaltres posàvem molt el foco pues, en contra, jo què sé, l'espanyolisme o gent de Vox, no, i tal, però també és, bueno, mirar cap endintre i mirar a Catalunya què està passant i ara, per exemple, tot aquest moviment d'Aliança Catalana amb la Sílvia i tal, veure que no necessàriament han de ser gent antiindependentista, no? Vull dir que una cosa, ser independentista no vol dir que siguis una persona que miri pel bé de tothom o sigui d'esquerres, al contrari, no?
i ara està ple d'això, d'aquests Josep Maries que jo què sé, les de fades que ara dèiem, no? Tenen una agressió perquè els tiren uns gels que els hi ha passat 2 o 3 vegades i en els seus concerts. De seguida els comentaris són, segur que són gent racialitzada, que no sé quantos, no? És que la culpa és vostra per defensar i és que no enteneu res del... Són gent racista, són... Bueno, sí, la púrria. I homòfoba, imagina. Homòfoba, sí, exactament, molt profundament. O inclús amb aquestes agressions de fades, no? Són gent que diuen, bueno, és que la música que feu és horrible, és normal que, o sigui, sent l'horror que sou, us tirin gels. I és com, però, a veure, en quin moment tu estàs defensant que passes per una... Exacte. S'han de fallar molt, també, han de donar-se pressa per tirar els gels, no? Perquè en la calor que fa jo crec que sí. O sigui, si no planifiques molt bé l'atac, sí. No? O sigui, jo crec que em posaria molt nerviós de o ara o mai, saps? Perquè el gel justament és una arma... Sí, jo crec que, joder, una altra cosa no, però estaran ben organitzats. No, organitzats, malauradament, jo crec que estan tan avorrits que no tenen res més a fer que organitzar-se perquè no se'ls facin els gels. Vull dir, clar. Això és del que es dediquen a ells. Sí. A vosaltres, no sé si ho vaig llegir o ho vaig llegir malament, vos han boicotejat o vos han atacat alguna vegada? Ens hem trobat alguna situació. L'estiu passat a Torelló vam rebre també glaçons a l'escenari. Però què els hi passa amb les glaçons? Perquè tot el món vos tira això. Clar, és una arma que pots trobar fàcilment en una festa. Clar. I al final no deixa de ser una pedra, no? Ja, clar. I quan estàs exposant el teu cos sobre un escenari ets molt més vulnerable i és una situació molt, molt desagradable. Tenim la sort d'estar acompanyades d'un equip genial, de tenir-nos l'uns als altres, inclús el públic, no? Però és molt desagradable, la veritat. Clar, algú ens pot tirar un gel per a comprovar? Ara mos vindria prou bé, o sigui, crec que per la calor que fa, l'únic que demanaria jo... Càmeres, ¿vale? No vull blanquejar la violència contra Svetlana, però si mos podeu tirar un gelet, us vindria de puta mare ara mateix. Jo us puc tirar a vosaltres un gel, si voleu. Jo volia preguntar-vos per Barcelona, Sarnalona. A veure, pots fer veure que així parles amb Barcelona? Sí, parla així amb central de català. Tu has viscut molts anys a Barcelona. Jo he viscut prou anys. A veure, fes-te passar per de Barcelona. És racista d'alguna manera, crec. Molt bé, molt bé. Vetau. Que jo tinc a Morodi, perquè és una ciutat en la que m'ho he passat molt bé estudiant, regular, treballant, i escoltant-vos, tota esa Sarnalona i tal, és com... Sí, no a la vegada. Sí o no? Sí i no. Sí. És que jo crec que és la clau del que dèiem abans de funcionar o no, no? L'altre dia vam fer un concert a Valls i teníem una tia que estava quasi, ens va venir després del concert quasi emocionada i plorant, dient és que moltes gràcies perquè gràcies a vosaltres he aconseguit poder trepitjar Barcelona perquè l'odio tant, tinc un odi tan profund cap a Barcelona que almenys escoltant-vos, com que també l'odieu, us he pogut escoltar, però he agafat una mica de l'amor que li teniu i m'ha vingut de gust com estar a Barcelona, no? I jo crec que és bastant això, sí. Però aleshores, vosaltres sou de Barcelona nascuts? Sí. Poble Nou. Sí. Poble Nou. Continueu vivint a Barcelona? Sí, per sort. Sí. Clar, costa o...? Sí, costa. I tu segueixes vivint al mateix pis dels teus pares? Bueno, visc al costat, però sí al barri. Ai, que trau el tema. I tu vius també a Poble Nou? Jo visc a Poble Nou. Molt bé. I tens encara la teva veïna italiana que vol les reunions en castellà? Ostres, és veritat. S'ho sap tot, la puta italiana de merda. Encara està, sí? Encara està donant pel cul d'una manera. Laura, si veus això, marxa de l'edifici, puta expat, saps? O sigui, és horrorós. N'hi ha un principi d'aplaudiment. I tot. Poble Nou era Los Perros Lunáticos? ¿Vos sona? Hòstia. Un local ocupa de rave super yonqui. Ara que ens fas quedar fatal, perquè hauríem de dir sí, tio, brutal. Però és dels 2000, No. Tu tindries... 1870, quan ella estava allí. Claro, tindríeu... Home, si estiguéssim a les raves allà, tindríem un problema. Però de quin any sou vosaltres? Tu eres First Z, jo soc First Millennial. Hòstia, vale. Ell és el més major, després vaig jo, després va... Jo del 96, I jo soc del 87. Jo soc una senyora.
Clar, clar. Senyora Tengo bien. coneixemos una mica tots, no? Sí, No sí. sol passar així. Però ara m'agrada. tots, si féssim el TikTok aquest quin any has nascut? 1900 ens posarien uns dinosaures. Ho heu Sí, vist, eh? sí, sí. 1900... Hi ha algú del 2000 aquí o què? Bueno, n'hi ha Mira! gent del 2010, eh? Són fetus. Són zigots. I tots els altres, dinosaures. Ui, bravo, els dinosaures! Aleshores, del 97 no heu conegut Barcelona sense guiris. No. Bueno, Molt al principi, amb 3-4 anyets, encara podíem, però no tenim el record. Però sí Ja. que hem vist bastant la transformació al nostre barri, eh? Sí, Vull dir, de com els locals de tota la vida s'han anat transformant en llocs de branch i cafès d'especialitat. El 22 arroba, això està ahí, no? especula 22 roba. Mare meva. Jo el que us recordo molt és quan el branch era una cosa guai. O sigui, jo recordo molt Ja. que mai ho ha estat, ja ho sabem i tot Però això. tenia millor premsa. Però jo no? sí que d'adolescent vaig caure a les urpes del capitalisme dels Estats Units i com que m'agraden els musicals, doncs m'emmirallava molt amb Nova York i amb Broadway, no? I llavors i vaig anar, tal, no sé quantos, i deia, brunch, que guai! I recordo molt, doncs, jo què sé, tenir 12, 13, 14 anys i dir, que xulo, un brunch a Barcelona, saps? I allò era una cosa especial, era una cosa, no? Que N'hi havia un o dos. N'hi havia un o Sí, dos. cantant. Clar, i el la. Sí, exacte. I, clar, ara lo especial és trobar un forn de pa que no sigui una cadena, saps? Sí, sí. Clar, això és lo complicat. I això sí que ho hem viscut, aquesta transformació. I jo tenia una cosa que tirar-vos encara, perquè... Joder. S'ha quedat en blanc perquè és molt Quina major, por, té ara. Alzheimer, pobre. Claro, tinc Alzheimer. Ves parlant, ara me vindrà Sí, la cançó. sí. No, és que en una cançó heu fet Bailando, bailando... Eixa en quina cançó la claveu? A esclaves de l'algoritme, jo crec Esclaves de l'algoritme. I no heu clavat Algoritmo de la noche, tio. Hòstia, però... Ritmo de la noche. Ah, Claro, si una está bailando. Necessiteu... Farem una per dos. Claro. Però jo això ho tenim al tinter, perquè és un temazo. Claro. Vos entra en esa cançó. És que venia jo en el cotxe pensant, tio, si haguera entrat millor el ritmo de la noche. És veritat, és veritat. Claro. Hòstia, molt bé, Ja No, està, no. fins així la Ja meva parlarem aportació per fer les musical. produccions musicals. I a veure, el vostre, jo estava revisant la vostra discografia perquè vos feia com... no sabia que havíeu començat ja en 2021, ja teniu un videoclip. I ja... Però ahir encara no havíeu petat tant, no? Va ser el primer. Clar, nosaltres vam agafar totes les nostres amigues, que tenim la sort de rodejar-nos d'amigues increïbles, i vam dir, volem fer un videoclip. I vinga. I clar, no ho havíem patat perquè no havíem tret res. Ja. I vam treure el videoclip i bueno, a poc, fent feina de formiga. Però quan nosaltres ens vam conèixer allà a Joves Can Ricard era almenys 2023, no? Diria sí, jo. i encara no... Perquè I ahí encara era com... encara érem un zigot, que després vau fer... diríem. Bium! Quan va ser el despegament? A veure, en però- quin... Superdespegament. Sembla un despegament. Jo crec que el que hem fet és, bueno, accelerar una mica amb el cotxe, saps? Això, però... No, però sí que ha hagut una exponencialitat que jo posaria a principis de 2024 o una cosa així. Sí, no, això també és veritat que ho notes quan al principi del 2021 doncs, potser explicaves a la gent i deies i se't quedava mirant com raro, Clar. i ara la gent que nosaltres coneixem... Jo crec que era ahir com ara Palmer, saps? És com 5.000 persones ho coneixen, tal, però de sobte 2024 era... Bueno, ja hi ha més gent, ara a Catalunya hi ha molta gent que no ens coneix, eh? Clar, clar. Vols dir? I Molta, tant. moltíssima, i tant, sí, Jo crec sí. que va ser una mica posar-nos més en sèrio de això ens agrada, anem a treballar-ho i vinga, a tope, no? Anem a apostar per una cosa així, anem a invertir el nostre temps i I la diners. pasta, I la perquè- pasta, perquè és una pasta I saps l'altre que absoluta. volia dir? Des de fora, bueno, jo com que ara ja conec una miqueta la indústria, no? Des de fora a vegades dius, hòstia, este grupasso ho està petant, fades, vosaltres, tal... Però si saps una mica tots els diners que costa tot això, dius, realment i petar-ho en les vostres butxaques personals, no sé si revertís tant. És bonic poder arrossegar gent i anar pagant a col·legues i gent que vaig a com tenint un mínim tal, però esteu forrades? No, jo crec que... No. Ràpida contra. Home, no ens veus, per favor. I al contrari, vos esteu arruïnant perquè és fàcil, estirar més el braç que la màniga en qualsevol projecte d'aquest tipus. No, també podem respondre ràpid que no, ens estem arruïnant. O sigui, jo crec que ara comencem a recollir el que hem sembrat, no? Vale. O sigui, vull dir, potser ens hem arruïnat, que no entre cometes, però hem invertit molt més durant aquests anys i ara és com quan puc poder
ocupar més llocs amb més reconeixement també econòmic, no? El que passa és que, bueno, això també enceta un altre debat, que llavors de cop et criden més a festes majors i coses com el que farem avui, o festes alternatives, que són les autèntiques i on et reben amb els braços oberts i és més agradable tocar, és més xungo, perquè no hi ha tanta pasta, és tot autogestionat, i llavors, clar, tu vols oferir un concert amb ballarines, sense precaritzar ningú, amb tècnics de so, però clar, aquí és on és més difícil trobar l'equilibri. Si vos estiguereu forrant, ho diríeu? Perquè és una cosa que crec que Cap problema, moltes i tant. voltes, quan es ve d'un puesto en tal, costa dir, no, sí, mos va de puta mare, estem forrats, i a voltes crec que m'he entrevistat a gent que tal, és com, no, bueno, és com, no, sí, està, Bueno, vosaltres Ximo no, Puig, i potser Ximo no és el Puig cas. és el que deia que no tenia diners. Bueno, n'hi ha de tot, n'hi ha de tot, però A veure, crec que no, costa o dir a sigui, vegades... És que també és tan relatiu, no? Bueno, clar, per algú, o sigui, a veure, es deu forrar la gent Ja, que cobra sí, 30.000 euros al catxet de bolo, Clar. que es deuen forrar. Ara, no, per bueno, un milionari, això deuen ser les pipes, també, no? Sí, sí. O sigui, Ja. clar, des d'una perspectiva de classe mitjana o inclús classe mitjana alta, si vols dir, o el que sigui, pues, a veure, no, o sigui, joder, estem guanyant pasta, ara ens va bé, no? Vull dir... Sí, Però però no justament- ens estem forrant. Però no ens- o sigui, sí. guanyem pasta per Jo crec que sobreviure. sou molt sinceres perquè justament vosaltres, Sí. per exemple, en el tema del consum de drogues, mai dieu, no, jo la cocaïna no sé el que és, no? O jo tal. I justament, lligant-ho amb això, Perquè no colaria. ho dic també perquè me pareix supercuriós el teu curro. Sí, Si pots mira, parlar un poc el meu del curro tema. que ara l'he deixat, per Oh, cert. no ho sabia. Sí. Quin curro és? Que Molt estic- bé. Jo treballava fent prevenció i reducció de riscos en consum de substàncies en espais recreatius. Energy Control, no sé si Ok, algú sí. ho coneix. Sí, claro. I jo em dedicava a anar a fer xapes als nens dient droga't bé, bàsicament. I a furtar-los la droga per prendre-te-la I, tu. sí, No? clar. No. No, això és la Guàrdia Civil, home, no Energy Control. Ah, total. Però, bueno, nosaltres ens agrada parlar de drogues, ens agrada parlar de les coses que al final veiem o tenim al voltant o que experimentem, no? Quina és la vostra droga preferida? L'amor. Com la de Mònica Oltra, que la vam entrevistar ahir. Ara hem de ser... No pares d'arrencar Gent aplausos. enamorada de l'amor, allí, Ara estem en una època bastant detox. També ho hem de dir, vull dir, a les èpoques que potser ens hem drogat, i a les èpoques que no ens droguem també no Com ens lo de droguem. follar, que si no folleu també ho dieu. Follem o no efectivament. follem, no És passa que- res. Total. Millor això que follar-se a un faig en una mala ratxa. També és veritat. A un policia. Jo ara estic amb tan mala ratxa que inclús em faig amb... No, Ai, què això dius? mai. Bueno. Però a vegades dic, hòstia, tio, sí. Si alguna persona vol ser candidata, no sé, A bona un fatxa, per favor. al final... Jo crec que avui no és el dia, no potser de trobar... Fa molta Que calor s'està per follar forrant, així. aprofiteu, s'està forrant, ja mos ha quedat clar que s'està forrant. Però tu sí que t'has deixat també els musicals ja? O sigui, viviu d'Esvetlana? Ara a l'estiu sí. O sigui, que bueno, bé. a l'estiu i tot el que queda d'any, sí. Hem fet l'aposta. Però també perquè el que queda d'any creareu, fareu noves Clar, cançons, és la idea, perquè tenim un concert gran i volem encetar gira l'any que no? ve. Ah, sí, sé que esteu venent entrades des de fa un any que la gent se confonia, que se pensava que era aquesta data de l'any anterior. Estàs superenterada. Home, perquè jo absolutament soc- tot. jo en Vas soc deixar fan. micros a casa, jo crec. Sí, és veritat. El dia que vaig anar fa 3 anys vaig deixar micros. M'ho sé tot. I càmeres. Vares anar d'Airbnb a sa casa? Ens has pillat! Així et paguem els discos, de veritat, en pisos turístics. Bueno, ho arrosseguem fins al final, ja ho veus. Quan- Gentrificando Poble Nou. Quan és Però, el a veure- concert este tan important i tan... 13 de març de 2027, al Uau. Sant Jordi Club de Barcelona. Svetlana presenta nou àlbum. D'acord. Compreu entrades. Doncs jo què sé, no teniu res que fer d'aquí a allà. I estem No, en les no entrades podeu. des de que diguereu, anem a fer un àlbum nou, vale? Sí. Sí. Això sí que va ser una aposta a cegues, no? Com un... Sí, a veure, cegues tampoc, però els del nostre equip, que són molt cracs, els de propaganda pel fet, ens van dir, com tu, jo crec que teniu la capacitat de poder omplir el Sant Jordi Club. Clar, són gairebé 5.000 entrades. Joder. I llavors Quantes van en dir... porteu? Pues la veritat és que no ho sé, però... Encara no anem per la No anem per la meitat. meitat. Ah, val, no. val. Vull dir que hem d'aconseguir ja perquè falten 8 mesos o una cosa La així. gent s'estarà esperant més que s'aproximi la data. A veure, també és lo típic, clar, però per això estem fent promo absoluto, però perquè, clar, també de cop fer un concert amb 5.000 persones, clar, és molt fort, també, no? Sí, Però sí. ens ho hem de currar molt, per això vam començar a vendre-les com amb més d'un any Any d'antelació. i mig d'antelació, increïble.
També és que aneu fent spoiler, perquè toqueu esta nit així, aneu al Cruïlla, vull dir, tota la gent que va veient-vos, no sé si ja vos ha vist i no torna, o precisament per haver-vos vist és quan vol tornar. Poden passar aquestes dues coses, clar. Sí, no? La de jo no em compro l'entrada ni de Perquè ni ja, boja, clar. o la de això està molt guapo. La d'ací val 15 euros, no sé quan val la de Barcelona. Més, estem més. clar. Gentrificació. El doble. Sí, sí. El doble. Ja, Però a veure, podríem tindre alguna idea sobre per a on anirà aquest disc nou? Pues mira, la veritat és que la idea no la tenim ni nosaltres. Vull dir que si vols ens podem inventar Però fareu una mica. una tancada com Sí. intensiva o... Sí. Mira, la Ja setmana n'hem fet que... alguna, Sí. però la setmana vinent fem casal d'estiu, rotllo de dilluns a divendres amb dinar inclòs i tal, però anem a I dormir piscina, tal. cada un a casa seva, i la següent marxem de colònies. I no feu bolos en 2 setmanes, ara? No, sí, Sí, però ens també. fem al fin d'ell, llavors I entre entre setmana setmana fem el casal d'estiu a les colònies, sí. D'acord. Però No, però sí, jo crec que anirà... O sigui, al final, com tothom, doncs, quan es creen coses són sobre el que t'està passant, no? Nosaltres ara, doncs, potser el que ens està passant és una mica que estem arribant als 30 amb la seva respectiva crisi i bueno, doncs, amb parlar de coses, però sempre des del nostre toc d'humor, el nostre toc d'ironia, o sigui, sense perdre el petardeo que ens caracteritza, però bueno, també parlant una mica de tot això que ens demanaves, d'aquest ascens que hem tingut i de cop també de la caiguda que sempre temps, no? De dir, hòstia, i ara què passa si no ens escolta ningú? Volem fer una mica això, com del yin al yang de la part xula i la part no tan xula. Aquesta és la idea, a partir d'aquí potser sortirà una puta merda. I nombre de cançons o alguna cosa... Serà LP? Serà LP, sí. Vale. A la llista Aina. potser en tenim 25, Aina, però això després... No, això està guai, perquè així després vas descartant... Mira, Alguna- no, una cosa que et podem dir... Claro, és No! que vos està preguntant... No. Claro. Sí. Que això és molt... Això és superviolent. Bueno, però ho diem nosaltres per tu. Que no... Que... Clar que sí, clar, si tu vols, nosaltres també. Però Aina Montferrer no, Palmer. Almer. Doncs perfecte. I pot a Palmer telonejar en el Sant Jordi? Vaja, per favor. Escolta, tu ves redactant el contracte i te'l firmem aquí quan acabem el podcast. El meu propaganda tot fet. I si teniu habitació en Poblenou per al mes que ve, que vaig de... Sí, però això parla amb la mare de la Júlia, que és la que porta l'Airbnb. Vale, vindria bé. Sí. Hem vingut a demanar-vos coses. Ah, No sé si perfecte, us heu donat compte. estupendo. Vale, jo tenia una secció xicoteta on heu Tu sí de... que t'estàs forrant, que tens l'iPhone 17. Tu també. Ah, veus? 17. Però jo ja he dit que sí. Hòstia, 17 i tot, mare meva. A l'stand-up comedy dona per si, eh? Raül cobra tot en negre i necessita Tot. gastar. Això després ho tallem. Mira, el joc és que heu de dir quina orientació sexual creieu que té una sèrie d'objectes. Vale. Perfecte. D'acord? Com en La Bella i Per la vibes, Bèstia, no? Per vibes, completament, sí. Per exemple, Vale. quina orientació sexual o orientació, identitat, quin membre del col·lectiu LGTBIQ+, és un semàfor? Home, un semàfor jo crec que és... Bisexual. Bisexual, perquè està canviant tota l'estona. I no binari, perdona que et diré. clar. És una persona no binària bisexual. Però no vos fa com que dona tantes ordres que és clarament hetero? Però les ordres van canviant, està bé, també. això. Ja, però el veig com molt plantat, saps? Com molt... Però no és un ordre concret, algo molt tal. Un semàfor com pot estar de moltes maneres diferents. Val, aleshores, bisexual no binari, el semàfor. Que en pot No, ser però ara públic. sí que és veritat que m'has Sí, pillat amb lo Molt bé. hetero. Potser sí que és un Míriam, tu hetero. què penses? És que... Saps el que et diria jo? Crec que és un hetero del rotlle que et fa el joc. Hetero O sigui, ella es fa curioso. passar per hetero curioso tal, Hetero curioso. però en realitat és un machi que dona ordres. Bueno, és que també té Entenc. com poques opcions, no? Molt binari. Sí. Verd, roig o el que siga que hi ha enmig. No m'encanta, eh? Però el que sigui que hi ha al mig... No? Sí, però és com quan intentes explicar-li això com a ton pare o a ton tio i li dius, pues hi ha com homes, dones i algo enmig, no? Quina orientació sexual té l'aire condicionat? Oh! A mi, el primer que m'ha vingut al cap és que és una bollera. Sí, total. Sí, Déu-n'hi-do. D'aquestes fredes, eh? En plan- Bueno, clar. Que A lo millor és asexual. Bollera no que, li atrau que és agressiva, d'estes, saps? Que dius, si me la troben, pega. No? Sí, però que també que si la trobes de bones et fot un repassón que acabes allà al llit espaterrat flipant, saps? Vale, vale. No sé, però bueno... Sí. Amb un asexual m'ha agradat, també. D'acord. Un serrell.
Jo diria bollera, també. Sí, 100%. Sí, no és bisexual, un serrei. No, jo ho veig super lesbiana, que m'han dit per allà. Però jo crec que és apropiació cultural, quan és bisexual, ja. Ja, igual s'estan... El paper higiènic. Crec que és bastant gay. Sí, no? Sí. Està així com molt enrotllaet, Sí. massa ben... Sí, crec que és molt maricón el paper higiènic. A més, neteja cul, o sigui... Claro, o sigui, que n'hi ha més gay que... Que deixar-te el cul com una patena. Perfecte. Unes ulleres de sol? No són lesbianes? Jo diria bastant bi, O què? Jo ho sento, però crec que són bastant maricones també les ulleres de sol. Vale. Però un Tothom cap al seu machito arc. que va en ulleres de sol també se pensa que les ulleres són supermachitos. Sí, igual és el que pensa. però Però és després- això ja és el machito. Claro. Són les ulleres sense res al voltant. És unes Claro. ulleres de sol. Ja. No sé. Què creieu vosaltres a veure públic? Hetero, les ulleres de sol? Pues va, hetero. Hetero. Em Jo crec portes que unes a la full cara, hetero, Estan de parlar. Jo crec que depèn de l'estil de la ullera de sol. Ah, Rollo, si són aixina com de Ravera, jo Claro. crec que són super lesbianes. Desocupa. Però si són les Ray-Ban de policia aixina, heterazo. Heterazo. vale. Serien Total. Josep Maria i ses ulleres. Sí. Molt bé! Vale, estem acabant, Molt bé. Quina orientació sexual té una cafetera de càpsules? Fuletero, avorrit. Avorrit, fuletero, Fuletero, avorrit, per favor. contamina, neoliberal, un poc. Com a... Pijo. Heteropijo fastigós. Heteropijo. Heteropijo fastigós, vale. I mos queda la cocaïna. Com a experta, Fuletero, cunyat. hetero cunyat. 100%. Ni un poquet No. de... És pa feies, Déu-n'hi-do, la cocaïna, no? És de criptobro, no? I de fer burpees, molts Maria al burpees. quadrat. Ni un poquet d'heterocuriós que un dia tontos mengen res. Ho veig més amb una pasti, amb una mica Ah, ok. d'aquesta, potser. Vale, quina no? droga seria heterocuriosa? La pasti... Queta. Sí, no sé. Igual M ja, Sí, No, bueno. una mica heterocurioso, no? Ah, vale, pot ser. Pues ara, vos volem demanar també una miqueta d'M per esta nit. Que... No, us en demanem nosaltres a vosaltres. No. Que venen de fora. Que... Clar. Cal M per al vostre concert? El què? Si cal M, cal... Bueno, cal el que tu creguis que calgui. Si et cal Ja, M, ja. cal M, clar que sí. Vale. Qui, així a Muro, on s'agarra la droga? Ara li ho preguntem a esta gent. Seria És a així. on no s'agarra. Com es diu el camello de Muro? crec que no ho vol desvelar. Jo crec que n'hi ha Ara massa. ningú sap. N'hi ha prous en este poble. El apodo, no et diré el nom. No, jo és que no en consumisc. Però la gent ve a drogar-se a este parque. La Sí? gent ve a este. A Barcelona, com es deia el nostre Emiliano Lucifer, no? Sí. Però venen a este parque des de que esteu muntant això? Des d'ahir o ja d'abans? Ah, ja d'abans, vale. Dic, igual han vist que n'hi ha clientela. Pues hem d'anar Estem tancant, no? acabant, sí, Vale. sí. Volem que canteu. Aquí? Sí. Un poc Vinga. Teniu sense ensaiar. Vinga, què vols que cantem? Voleu una random o una vostra? Una random, no? Random? Sí. Va, una random. Què és el que menys vos agrada? Taburete? Vos les sabeu? És que encara... No, No, són molt famoses les de taburete, no? Quina Sí, voleu? hi ha una. A veure el públic, demaneu. Pino i cemento. Pino i Però cemento? que és taburet, això. Però perquè ho O sabeu? sigui, jo sé la de... Huele la luna, no? No, una que mos sàpia. Dime de Bet. Home, aquesta Dime- ens la Ah, sí, sabem sí. molt bé. Va, dime La sabeu de... bé? Sí, clar. Tant de pe a pa. Sí, me la sé jo perquè... Però és de la canteu meva vosaltres quinta. amb nosaltres també, Vinga, Ai, bueno. Per favor. Oi, que se'ls cau a sobre. Espera. Ui, que bonico això, grava-ho. Abans de cantar, que us regalem 2 camisetes del podcast. Ah, Són oversize. Però que guai! Si algú vol marxen, ahí tenim a Marina marxant del podcast de Palmer i de tot. sí. Sí, mos vindria Està molt bé. guapíssima aquesta calvi, Mos vindria molt bé que comprareu samarretes. Està pegat als tiraments. Estan barates, Fins així la tercera temporada de Chusma Deluxe. Anem a tancar amb el Betlana cantant Dime de Bet.